Nosaltres, els grans, els hem fet tres regals a les petites, i les petites a nosaltres. Però així no es fa tan pesat, vale? Jo, un penjoll a la Laia amb una flor. A la Griselda el mateix, però amb una libèl·lula. I a l'Albert un braçalet. Aquest, eh? Si us sembla, una benvinguda més important precisament és tota aquella gent que ara mateix està esperant per entrar i per les quals demano un fort aplaudiment. Fa la seva entrada, per exemple. Avui em llevo un altre cop, estic content de ser qui sóc, tenir-te a prop em fa feliç. Surto corrents cap al carrer, el dia sembla diferent, avui la gent ja no té pressa. Avui tinc ganes de cridar que tens la vida al teu davant. Per això et dic a viure, no deixis mai de somiar, sempre estar al teu costat, sempre més amb tu. Torna a trobar 3.000 raons per no tenir por d'aquest món. Si lluitem junts no hi ha barreres. El viatge és llarg, això és veritat, però no caldrà que ens aturem. Aquí tindràs la meva mà. Sortides. També el meu hereu, l'Albert, per acompanyar-me i aguantar-me a totes les sortides. També voldria donar les gràcies a la Xènia, a l'Ariadna, a la Laia, a la Griselda i a l'Albert per haver-me acompanyat a totes les sortides que he anat. Gràcies. He fet moltes amistats i n'estic molt orgullosa. També voldria dir
que els que surtin aquest any t'ho passin tan bé com jo. Visca Palafolls, visca el Pobillatge i visca Catalunya. Avui és el dia del meu comiat i de la resta dels meus companys de Pobillatge d'aquest darrer any. Em preguntava com havia arribat fins aquí dalt amb aquesta banda. El resum d'aquesta petita història comença ara fa 3 anys quan el meu germà va sortir a web de Palafolls. A partir d'aquell moment i acompanyats pels meus pares vam començar a recórrer diferents pobles de Catalunya. Perquè és un any que he pogut aprofitar-lo només a l'estiu. Estic molt content d'haver conegut a tota la gent d'aquí, de Pobillatge. M'han aportat molts records, molts moments que m'han fet créixer, m'han fet ser una mica més gran. I vull que puxi la Meritxell, que és de bon matí. Meritxell ja fa unes setmanes em va dir: no teniu fills a Palafolls? I setmana rere setmana: no, no tenim, no tenim. Per què? Perquè no s'han... No tenim. Ja està. I llavors jo vaig dir: bueno, quan acabem tornarà el meu fill. Normalment quan es barregen records d'infància amb una cosa com és el Pobillatge, doncs en queden molt bons records. I la tercera, perquè us he conegut a tots vosaltres i hem compartit coses, bueno, ben diverses, com esperar molta estona mentre fem les entrades. Ens hem alegrat quan ens hem vist després de moltes sortides sense veure'ns, perquè això del Pobillatge va ser per nosaltres un projecte de fer-ho junts, però bé, és igual, que tenim moltes coses, que ens coneixem des de fa 20 anys pràcticament. Bueno, en tinc 20, no en tinc més. I bé, és sempre que ens conec. I per mi això significa que és una responsabilitat, una tradició i un sentiment. Jo no puc dir que el món del Pobillatge és una cosa per mi, perquè jo fa 10 anys vaig endinsar-me dintre aquest món i vaig poder viure moltes experiències amb els meus companys. I us voldria dir que sou una gent molt maca i que gràcies per tot el que hem viscut i el que hem compartit durant tot aquest temps. Els trajectes, els plors, les llàgrimes, les grans esperes, però sobretot jo abans d'entrar a dintre d'aquest món, al Pobillatge, jo tenia un sentiment envers a Catalunya, que era fort, però ara gràcies a vosaltres i que us conec, aquest sentiment ha canviat i encara és més fort i més viu. I Griselda, sisplau, posa't aquí davant, sisplau, bé. Gri, sisplau, tu saps que ens coneixem de sempre, però que sapigueu que no portem una pobilla i una dama, sinó que nosaltres portem dues pobilles. Palafolls aquest any ha tingut dues pobilles, que ha representat el seu poble tan bé com ha pogut. I bueno, us volia dir que aquí a Palafolls podeu estar molt orgullosos del Pobillatge que heu tingut, tant els petits com els grans, perquè han fet un paper molt important a Palafolls i han representat el poble de la millor manera que han pogut. I ara sí, ja no em vull allargar més perquè els discursos, com tots sabem, són molt pesats i aquestes coses. I ara sí, visca la gent que s'estima Catalunya, visca el Pobillatge, visca el Maresme i visca Catalunya. Que, com recordareu, cada 11 de setembre els catalans recordem una derrota que ens va perdre les nostres llibertats i que a dia d'avui i després de molts anys encara n'hem recuperat. Però potser no hem recuperat la llibertat, però el que sí que tenim és un sentiment de lluita molt fort, que és el que ens ha de fer tirar endavant. I aquest sentiment i per lluitar hem de fer-ho amb allò que tenim nostre. I què tenim nostre? Doncs tenim per començar una llengua com el català. Un català que ens van tirar per terra, per dir-ho d'alguna manera, en la darrera sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, i que hem d'aconseguir tirar-lo endavant, parlar-lo i ensenyar-lo no només als nous de casa, sinó també als nous de fora. Us deixo amb el ball amb l'orquestra Maracaibo i tot seguit sabrem qui és l'hereu, la pobilla, la pobilleta, l'hereuet, dametes, dames de Palafolls 2010. Fins ara. Poden anar baixant també els nous candidats.
representant. De Palafolls també, i recordar que el ball continua.